Ah, mira, al darrere. Sí, tu Merda. ves-te passejant i d'aquí un rato diràs ah! Ara que si, David, si vols Què? guanyar molta experiència, rebenta la base de dalt. M'hauré de menjar coses crues. Bueno, ¡No! ¡Hijo de perra! ¡Ahora sí! ¡Ah! ¿Qué me has hecho? ¿Por qué te me caes aquí? ¡Joder! ¡Muérete, hija de puta! ¡Ha mort! hòstia puta! Quina merda és aquesta? Se't notava la història i tot. Hòstia puta. Mare meva. Vaig Tranquil, a ficar el David. helmet. Tranquil, David, tranquil. Ja està, ja ha passat. Ja ha passat.